Bueno, ja som aquí. Hem... Un altre dia dur a l'oficina. Hem de fer un pipi, un momentet, un moment que posem això. A veure, la Mar... Where is Mar? ¿Dónde está? Mar... Sembla que no t'ha de fer pipí. Què és això? Tenim, un, tenim vídeo? Un vídeo a disposició. Què és aquest vídeo? Sí, aviam, el, vídeo? El podem veure, Pau? Moment, moment. Això, aquí. Hola, hola. Moment, moment. La Mar? La Mar. A veure. Va, fot-li. Què diu, la Mar? Ei, què tal? Perdoneu. És que he hagut de marxar després de l'entrevista de l'Abraham. Però disfruteu de les altres seccions, eh? Ens veiem. Ah, o sigui, ja està? Doncs sí, Mar? O sigui, què, què és això? O sigui, te'n vas per la cara? Vai de l'altra cara, saps? L'altra cara de la Mar Blanc. Mireu, ha marxat, que havia de fer un encàrrec. Bueno, doncs bé. No, no passa res, no passa res, ja ho resoldrem. Mar, ho resoldrem després a... No sé, després en parlem. Digues alguna cosa. Reunió sèria. Diu, Roma, no, no serà que has marxat... A veure, moment, moment. Moment, moment, moment. O sigui, has marxat a Roma? En equip de investigació. Sí, el detectiu privat Conan. Ja ho ha escoltat la Falca. Roma, Mar, o sigui, ha marxat a Roma. Vale, molt bé, molt bé. Vale, bé, seguim aquí. Actualitat i Cat Kids, avui dissabte. I rebem amb un fort aplaudiment els Massaviu. Com esteu? Molt bé, molt bé. Com esteu, nois? Molt bé, contents, contents. Tenim els Massaviu. Si no els coneixeu, els heu de conèixer ara mateix perquè sou un... A veure, com ho dic? Dieu vosaltres, jo us diré sad boys, perquè és la no sé, se m'ho deia aquest adjectiu, però no sé, vosaltres direu. No, bueno, som un grup de tres xavals, que som el Biel Colomer... Veniu cap aquí, em diuen. Sí, sí, el curseu vostè, vale. Molt bé. Som el Biel Colomer, jo, Miqui, i el Ferran, que no ha pogut... Bueno, que no ve, perquè és... Biel i Miqui, un moment, sí, el Biel Ferran. Un moment, Biel i Miqui, i el Ferran, on és? El Ferran... A casa. També com a Roma, Ferran, amb la Mar, no? El Ferran, sí, ha anat amb la Mar, a Roma. Ha anat a Roma, sí? No, què passa amb el Ferran, el Ferran que no ha vingut? És molt tímid, en aquest sentit, és reservat, ja, sí. Però que no passa res. No passa res. Vale. El tindreu als directes i vale, fent música i tot. Massaviu són en Ferran, en Biel i en Miqui. I ara tenim a l'Andreu, que està darrere les càmeres, que és el bateria. Bé, ara no el veieu, però l'Andreu està aquí i tampoc vol sortir. Després el veurem a l'actuació. Bueno, sí. El veureu a l'actuació. Sí, el veureu a l'actuació després. Molt bé. Sí. Doncs escolta, us hem portat perquè de cop, un dia, buscant, teniu alguna relació amb en Lluc Planes, que ja va passar pel programa, el jove traper, no? Sí, que va venir fa un... Recordeu, Lluc Planes, un vídeo gravat a Londres, un... Sí. Sí, molt fresh. I és... El coneixeu, sou amics? El Lluc, sí, el coneixem del meu poble i... Poble, quin? Sant Esteve de Palautordera. Épa-li! De Montseny. I sí, sí, i sabia que li agradava aquest tipus de música i tal, i com que nosaltres estàvem fent això, doncs anar parlant, i a nosaltres estem... ens interessa el tema no només de fer música nosaltres, nostra, que ens agrada molt, sinó fer una mica de grup, comunitat, producte, no sé què. No, i li hem produït, sí, aportar idees, i li hem fet una petita... 5 o 6 cançons. Molt bé. I a part, sí. Ara l'estem produint encara. Sí. Està acabat. Però sí. Massaviu... Però és un altre... És un altre pal, és un altre mood, un altre rotllo. Sí. Llavors, si us dic sad boys, què us sembla? Bueno, bastant sad boys, eh? Hi ha la part. Hi ha la part, però no és com un... Com definiria el grup, en el sentit que no serem sad boys tota la vida. No, home, no, vull dir, per favor. I que tenim cançons alegres i que d'això, però sí que... Però és un punt romàntic. Tenim el toc nostàlgic i romàntic. Nostàlgic i romàntic, és guai, això, no? Sí, de fet... Quanta gent coneixeu, amics i amigues, que facin rotllo R&B, no? Aquest rotllo urban pop en català, sí. No? Jove, sí, sí, sí. Que facin aquest rotllo sad boys. Ningú. Nosaltres. Massaviu. Són pioners. Bueno, exacte. Aquí, sí. Escolta, anem a fer una mica de repàs de la vostra trajectòria. Va, preguntes així, molt i Cat Kids, que fem aquí sempre. Com va començar, Biel i Miqui? Bueno, no, quina edat teniu, per això? Jo, 20, els dos, 20. Bueno, els 4, 20. Els 4, 20. El Ferran, que no ha vingut. Sí. Bueno, anàvem a classe junts i sí que el meu germà estava muntant un estudi a dalt per també ha estudiat això de música i estava tenint un estudi i nosaltres allò sortint els, després d'acabar les classes de batxillerat, doncs anàvem a casa, posàvem bases d'internet i fèiem lletres
allò, com es comença. És aquest estudi que veiem en pantalla ara. Sí, així és com el que hi havia al principi. Fins i tot al principi encara era més codre que aquest. Estem veient aquí, si mireu a l'Instagram de Massaviu, mira, anem a dalt de tots. Hem fet, farem un repàs aquí a Massaviu. És Massaviu, no? D'Instagram, Massaviu, directament. Doncs a baix, la primera foto, la foto fundacional. Exacte. Una foto d'aquesta tríptic. Digues, digues. Biel, puc des... perdona. Miquel, Miqui. Jo, Miqui, ai, no, cap problema, cap problema. Bueno, és un sec... no sé si és un secret, però és la foto fundacional com a grup, però Massaviu com el nom, érem ell i el Ferran, grup d'amics, i aquest Insta té 100 fotos arxivades de nosaltres passant-nos-ho bé. Passant-nos-ho bé. Sí, no era abans de ser de música. Llavors, amb això, que, bueno, el que deia el Biel, vam agafar l'estudi del seu germà per fer el tonto, una mica, i això, doncs, pues, comences fent el tonto, vas fent... Fins que un dia ens van dir els amics, això ho heu de treure. Sí. Però és un estudi molt polit, no? Perquè la foto està molt cuidada. Veiem una foto aquí amb un teclat. Potser s'ha endreçat abans de fer la foto. Un monitor amb un petit faldó, un telèfon molt bonic, així antic, no? Sí, sí, sí. Una làmpada de disseny. La granota aquesta que surt en alguna cançó. Un MacBook amb un Logic Audio aquí, la mar de maco, uns monitors. Està molt ben parit, no? Sí, està guai. Ara va creixent, això, també. Sí. Cada cop més gear, més material. Exacte. Escolta, i llavors, Massaviu, el nom aquest, què? Es pot explicar d'on ve o no? Sí. Sí? No sé. Era el grup aquest. Era el grup aquest, sí. Vale. Era com grup d'amics, Massaviu, com la gent aquesta que... Però Massaviu massa mort, jo penso i dic Massaviu massa mort. No és com allò de anem a fer un grup de música, pensem un grup, sinó el contrari. Vale. Com a tres amics ens dèiem Massaviu, perquè ens ho deia així, vale. I sí, ja s'ha quedat pel grup d'amics. S'ha quedat, molt bé. Escolteu, la vostra trajectòria... Em dèieu ara, quan arribàveu, que encara no heu fet cap concert, però és mentida, perquè aquí us hem estalquejat, i perdona, per això d'aquí, ara estem buscant... Això és un concert. No. És un assaig a porta oberta. Bueno, un assaig a porta oberta, digue-li com vulgui. És una cosa que ens hem inventat. Vale, però dic que esteu tocant, he vist un vídeo per aquí en públic i tot. Sí, la idea és que estem preparant els concerts i... La idea és que com que estem... Sí, des del novembre que estem assajant per fer concerts, sí, i assagem al garatge del Ferran, però vam tenir la idea de... Un cop al mes. Quan els pares marxen, cap de setmana. Quan els pares... Atenció. Casa Lliure. Casa Lliure. Sí. Un cop al mes, convertir els assajos que fem, convertir-los en dir-los amics o a Insta, qui vulgui venir, que vingui. Està guai, no? Una mica l'ambient. I la casa, aquesta foto... Això és la del Migui, perquè això era el dia del seu aniversari, si no m'equivoco. Es veu bastant endreçat tot, eh? Vull dir, va acabar així de bé la casa o va acabar una mica potes en l'aire? No sé si es pot explicar. No es pot explicar. Bé, va acabar una mica potes en l'aire, a vegades passen aquestes coses, exacte, no? Bé, canviant de tema. Sí, canviant de tema. Dies de sol, dies de pluja. Són dos EPs que, atenció... Bueno. Sí o no? Sí, dies, bueno, el primer és un disc. Dies de sol és un disc. Val. I dies de pluja sí que són quatre cançons. Perquè, escolta, poca broma, perquè, clar, mirant, si busqueu a Spotify, ho estem fent ara mateix, buscant aquí el Massaviu a Spotify. Amb el wifi de la... Trobarem ràpidament el wifi d'aquí d'ICAT, que és un wifi que... Es podria millorar. Que trona. No, home, no, que està molt bé, aquest wifi. Sí, no. Atenció, perquè tenim uns stats aquí, unes estadístiques de Massaviu, que no estan malament, no? Bueno, contents, anem fent. Sí, avui ens tocareu el hit aquest, el vostre hit, Cançó per tu, no? Sí. Cançó per tu és el que tocareu avui aquí. Sí, farem amb alguna sorpresa nova, però sí. 51.000 visites a Spotify. Sí. Crazy. Per no haver fet mai cap concert... Ah, sí. Sí, sí. No està malament, trobo, eh? Sí, sí. Opinió també de músic. Va agradar. Està superbé. No? Sí, sí. A mi tampoc és una cosa amb la que d'allò, però està bé. Sí. Que ens hi fixem molt, allò. 51 reproduccions a tothom, eh? David, que tu també estàs fotent el business aquí del trap emo, eh? Del teu rotllo. Trap emo, sap boi, comencem amb sap boi. Que no ens preocupa, tampoc. Sí, vull dir, és anar creixent. Bueno, ja, però... Sí, sí, no. Poca broma. Tens i... Molt contents. Exacte. Sí, sí, molt contents. Molt bé. Va, llavors, sí. Parlem d'això, del Dies de Sol, va ser un disc que va sortir a l'estiu, no? Que està tot per aquí, no? Podem anar a mirar. Mentre estem parlant amb Massaviu, veiem les portades aquí, teniu això. Mira, els set coses que t'hagués volgut dir és el primer disc aquest que estàvem nosaltres allò gravant a casa i vam dir, això ho hem de treure. Vam acabar de fer dos o tres cançons més, ho vam englobar amb una història una mica, també. Atenció, perquè aquest és explícit, eh? I que ho vam treure. Aquest és...
Sí, Lincoln, aquest era música. 100% amb els amics fent... Fent el rock. I després ja el Dies de Sol ja ens vam posar en sèrio i vam dir, això està molant, anem a fer-ho... Anem a l'estiu, no? Imagino. I aquell estiu passat, el del 19, vam treure Dies de Sol i va ser just acabar el Dies de Sol i treure'l el juliol i va començar ja a sortir la idea de fer com Dies de Pluja. Que va sortir ara fa cosa d'un mes, més o menys. El 30 de gener va sortir. Sí, sí. I la idea va ser fer un... Són quatre cançons que si les escoltes seguit sona com una sola, no hi ha pauses. Tens raó. Tot junt. Teniu aquell videoclip, penjar, no? I ho vam penjar a YouTube com si fos un curtmetratge, un sol vídeo. Exacte, i era com una història, més gran en quatre cançons. Sí. Molt bé, entre busquem el videoclip. Si us dic la paraula... Dies de Pluja, me sabeu aquest, perfecte. Si us dic la paraula... Ai, que trona, ara ens han tirat uns trons aquí al nostre tècnic, l'Edu. Anem posant el vídeo de fons. Edu, que posem el vídeo de fons, que estem parlant. Va, un minutet de vídeo, va, a veure. Bueno, està guai, no? Sí, avança'l, si vols. És molt contemplatiu, no? L'avanço? La qüestió és que la idea és fer era un pla per cada cançó. Clar. O sigui, llavors, apareixen si la cançó de 3 peus, minuts és el pla de... Peus de... A veure, mira, anem mirant, va. Va, escoltem una mica de Massa Viu aquí. Dies de Pluja. I tu tens algú i sempre estàs pensant. I pensava que ho sabies, però no saps que els dies que plovia jo per tu m'hagués mullat. Que tu i jo, quan vam estar millor, era quan tot i ser mentida creiem que era de veritat. I pensava que ho sabies, però no saps que els dies que plovia jo per tu m'hagués mullat. Per sempre va ser un moment. Cap dels dos va saber dir adéu. Per sempre va ser un moment. I ara tot és tan diferent. I per sempre va ser un moment. Que cap dels dos va saber dir adéu. Val, ara sí que us puc fer la pregunta, que ja esteu estan a punt d'actuar aquí els Massa Viu, aquest quinta avui, la Ràdio Inquieta. Però, si us dic la paraula Manel, què em dieu? Bueno, és el grup aquest. A mi m'agrada bastant. El Miqui és més d'Amics de les Arts. Amics de les Arts. Ah, bueno, també. També. Però entenc que, en tot cas, la influència Manel Amics de les Arts, en el sentit com explicar una història, hi és. Heu crescut amb això, no? Sí. Manel estava a tope quan éreu kids vosaltres, no? I Amics també. Sí, sí. I des de... Ella ens vam conèixer a primer d'ESO, fa molt, i me'n recordo un concert d'Amics de les Arts, que tenim una foto amb els Amics de les Arts, nosaltres superenanos. O sigui que sí, des de petits, que m'encanta. Està allà, eh? Vull dir, jo veig... Vull dir, Amics de les Arts i Manel, boy band, sad boy band, jo crec que tot lliga, eh? I explicant també una història que no és tant una cançó, sinó expliques... Sí. I llavors tenim la part moderna de la persona. Això sí que... Això. Bueno, els Manel ara, poca broma, que han fet una renovació. I els Amics de les Arts també. Sí, s'han intentat fer modernos. El tema aquest del meu cos. Que sortim al videoclip. El meu cos. Sortiu? Bueno, quantes coses. Sí o no? Sí, sí, vam demanar gent per sortir i ens vam... O sigui, hi ha un fanbase, hi ha una connexió fan amb els Amics de les Arts. Sí, sí. Home, però això hem de fer una trobada, no? Si volen, els Amics de les Arts. Sí o no? Hem de propiciar això. Des d'aquí, Amics de les Arts. Amics de les Arts. A més, passaran pel programa d'aquí no gaire, perquè vindran a presentar el disc. Així, guardem això per aquest... Guardeu. Hemeroteca, sí. Vale. Va, escolta, abans d'actuar, concert. Aquest concert que fareu, quan serà? Sí. Cap al maig. No sabem exactament, és el 20... 22 de maig. I on serà, es pot dir, o no? Al meu poble, Sant Esteve de Palautordera, que és la festa major de primavera. Guai. Serà el primer concert. I serà el nostre primer concert. Tio, és que màgic, no? Sí, sí, guai, sí. Mola. Sí, tenim temps per preparar i... Que guai. Sí, sí. Doncs molta sort. Teniu l'escenari Gat Kids aquí de Ràdio Inquieta dedicat preparat per tocar cançó per tu. Cançó per tu. Avui aquí, Gat Kids, Massa Viu, en directe, quan vulgueu. Feu una cosa, mentre us prepareu, posem un vídeo que ens heu preparat de presentació de... És molt divertit. Em deixeu posar-lo, no? Sí, sí, sí. És molt divertit. Mireu aquest vídeo mentre els Massa Viu es preparen, eh? Mireu, és molt catxondo. Som Massa Viu i venim a presentar el nostre últim projecte, Dies de Pluja, que és la continuació del nostre últim disc, Dies de Sol. Dies de Pluja és un EP visual de 4 cançons que vam treure a YouTube, acompanyat d'un sol vídeo que tot junt explicava una història. I també volíem aprofitar per dir-vos que estem preparant concerts de cara a aquest estiu. Esperem que us agradi molt Dies de Pluja. Tinc ganes
aniversari per veure si em felicitaràs. I així profitaré sense que es noti per saber com et va. Festa i arxivaré tot ja, mòbil apagat per no fer-te cas. I aquesta és la cançó a escoltar quan et trobo a faltar. I algun dia pensaràs en mi, sortiré el teu somni però no hi seré al matí. I algun dia pensaràs en mi, voldràs saber com estic. I a vegades em vens al cap, recordo quan ens quedàvem parlant fins tard. Fins tard. Els dies de sol que anàvem junts al mar. No, no. Quan ara hi penso, no sembla veritat. Na, na, na. No sembla veritat. Na, na. I encara que ja no parlem, els dos sabem que en el fons mai ens haguéssim fet res dolent. I algun dia pensaràs en mi, sortiré el teu somni però no hi seré al matí. I algun dia tu pensaràs en mi, voldràs saber. Thank you.